El cementiri actual de Sant Antoni només té 400 nítxols i està completament saturat. Per això l'Ajuntament té previst gastar un total de 6 milions per construir-ne un nou a Can Coix. Enguany es començarà la primera fase, que costarà 2 milions d'euros i que tindrà 500 nítxols. El que volem és començar aquesta primera fase dins 2015. Segurament se licitaria dins el primer trimestre i després se podrien començar les obres a partir d'allí, segurament segon trimestre de l'any, de 2015. Quan el projecte estigui acabat tindrà 1.900 nítxols i un tanatori. No es preveu un crematori. També en aquest 2015 es canviarà el paviment dels carrers del centre de Sant Antoni. Per molt que facem net, si no canviem i no millorem el que és aquest material, no se veurà poble net mai. Les rajoles són molt poroses i han rebut moltes crítiques. És un fallo que tu, arquitecto, l'Ajuntament, no sé qui. Que sí, que està bé, perquè això es veu molt negre sempre. Perquè és molt mal de fer net, és un paviment que ja es veu, que sempre està, per molt que rasqui ni freguis, sempre està brut. La persona que eligió este técnico, el que eligió este pavimento, desde luego no fue muy acertado. Les primeres rajoles que es canviaran són les del carrer Ample.